Bon dia, soc la Irene. Perfecte. Ok, en el baròmetre de digitalització hem vist que la farmàcia no està gaire digitalitzada. Jo, tot i així, us havia preparat aquesta pregunta perquè entréssim en aquest món de l'Spark, de la digitalització, ja que estem aquí, però crec que tenim ja una mica la resposta. Creieu que el nostre sector s'ha digitalitzat al llarg dels anys? Amb el baròmetre de digitalització sabem que a dia d'avui no estem digitalitzats, però creieu que al llarg dels anys el sector està fent un esforç per digitalitzar-se? Podeu contestar, a veure quin resultat tindrem. I posa'm el podcast, per fi. A poder-les posar des d'allà. Mentre veiem les respostes... No l'heu escanejat? Perdó. Ah, no hi ha pregunta? Ara la tindreu. Però ja em va bé, perquè així tinc 2 minuts. De fet, a la vegada que es van incrementar els repartiments, la FEDE va instal·lar un servei telefònic paral·lel de suport. Abans de tancar la farmàcia, tant al migdia com al vespre, una veu ens trucava per si necessitàvem afegir algun oblit d'última hora. Aquella trucada, sempre esperada, era com una finestra oberta. Mitjançant aquella veu, teníem contacte directe amb el magatzem, cosa que abans no passava. En aquells temps, i fins prop dels 80, les comandes encara es desaven en paper a les bústies que també hi havia als magatzems i a la plaça, com anomenaven la seu d'Ausiàs Marc, o s'encomanaven per telèfon. Amb l'increment dels repartiments, també va arribar la revolució a nivell tecnològic, la Zordata. La Zordata es va convertir en el nou mètode d'enviament de les comandes. El farmacèutic introduïa els codis nacionals dels medicaments i, al finalitzar, encaixava el terminal de goma de la Zordata al telèfon, que transmetia automàticament tots els codis anteriorment introduïts. A l'època va suposar una revolució a nivell farmacèutic, ja que facilitava les tasques i optimitzava el temps dels socis. Es va guanyar. Vam repartir a les farmàcies un aparell lector de microfitxes. Un nou gran avançament que canviava radicalment l'emmagatzematge de dades. Les microfitxes eren unes làmines translúcides que es renovaven mensualment i que permetien conèixer tot el vademècum de la cooperativa i alhora les novetats de cada mes. A la segona meitat dels anys 80 ja van aparèixer els primers ordinadors i el principi de la informatització de les farmàcies. La incorporació progressiva de la informàtica va fer conviure els diferents elements tecnològics durant força anys. Fer la coletilla que tenim podcast a Fede Farma, està a Spotify, tenim un munt de capítols i és material formatiu molt valuós. Aleshores, per què us estic explicant això? Perquè realment el nostre sector sí que s'està digitalitzant al llarg dels anys. En el podcast, la nostra companya Montserrat Boada parlava de l'aparició de les microfitxes, de la Zordata, però a més, nosaltres ens estem digitalitzant amb vosaltres. Nosaltres, al finals del segle passat, apareix el departament de IOF. El 2017 creem el llançament i llancem el Business Intelligence. És a dir, és un sector que costa una mica i que després de tot el que ens ha explicat la Judit d'intel·ligència artificial, Big Data, sembla que estem a anys llum d'això, però que jo us vull demostrar avui, i de fet per això fem aquesta jornada, per dir-vos que tenim les eines i que estem preparats per arribar a on ens demana l'entorn que hem d'arribar. I què hem fet a la FEDE els últims anys? Doncs de tot. 2020, pandèmia, creem canal farmàcia online. 2021, amb la pandèmia també, digitalitzem la formació, ens posem les piles i fem un munt de webinars. A Pharma Premium ens ajuda a comunicar-nos via pantalles. 2021 veiem que el Business Intelligence és una eina vital per a la gestió de la farmàcia i llancem un nou BI
activem la multizona. 2022 estrenem planograma, e-commerce, PharmaCloud. 2023 l'app, portal de transferència. No parem. No parem i necessitem aquestes jornades precisament perquè ens hem d'adaptar junts a aquesta revolució. I us volem demostrar que amb la nostra ajuda, amb el vostre esforç i amb totes les eines que Fedefarma treu, això ho podem fer. Necessitem que domineu totes aquestes eines digitals, per això avui esteu aquí, perquè al final la cooperativa les llença per vosaltres. Hem vist que n'hem llançat moltíssimes, per tant avui és un parem, que venen més coses, i anem a aconseguir que tots siguem més competitius, que vosaltres realment tingueu més temps, sigueu més eficients gràcies a aquestes eines i d'aquesta manera la FEDE també ho serà. En què necessitem que sigueu més eficients? Bé, en les principals àrees de gestió de qualsevol negoci, i una farmàcia no és diferent. Creiem que les eines digitals us poden ajudar en la gestió de les compres i ventes i en les operacions diàries. Ara ho parlarem, però després el meu company ens parlarà del BI, del Fedefarma a la carta. Realment la digitalització ens ajuda a ser molt més eficients aquí. La digitalització ens ajuda a gestionar millor l'equip. Com? Doncs gràcies a eines de FEDE, per exemple, amb el BI podem analitzar les vendes del nostre personal d'equip. Gràcies a les eines digitals de PharmaCloud els hi podem donar formació específica gràcies al campus. Però més enllà de la FEDE, si sortim una mica de la FEDE, ostres, tenim eines eines digitals que ens permeten i que ens ajuden. Per exemple, podem treballar amb planners, amb Trellos, de manera d'organitzar l'equip. Podem ajudar i tenim eines per fitxar a la farmàcia. Jo quan estava a farmàcia m'oblidava de fitxar, m'apagaven molta bronca a la meva titular, però ara cada vegada és més fàcil. Podem digitalitzar-nos a punt de venda, ho mirarem, però després a la taula rodona, amb algunes companyes vostres també comentareu quines eines digitals ens poden ajudar a millorar aquest punt de venda. Però, per exemple, tenim tota la part de reserves, tota la part d'etiquetes electròniques, tota la part de pantalles, després segur que ampliem aquesta informació. I per últim, podem digitalitzar la comunicació que tenim amb el client. Exemple, faig un esdeveniment a la farmàcia i gràcies a PharmaOffice puc reservar online i puc gestionar online totes aquelles reserves. Per tant, tot allò que abans ho havíem de fer presencial i ho havíem de fer en paper, ara ja ho podem fer digital. No ens hem d'esperar que vingui intel·ligència artificial, Big Data. Tot això ja ho tenim, ho esteu fent gràcies a aquestes tecnologies que ens han explicat abans. L'únic que a nivell teòric sona com wow, aquí no arribarem mai i en veritat ja ho estem fent. I per això us hem posat una infografia a la bossa. La teniu tots a la bossa? Simplement, és modo resum, això que tenim aquí, i ens ajuda a entendre per què serveixen totes aquestes coses que la FEDE no hem parat de llançar i que ho fem per vosaltres i que al final necessitem que sapigueu que ho fem per vosaltres. Aleshores, aquí tenim totes les eines del cloud. Això és exactament el que us he explicat ara. Què ens poden ajudar amb anàlisi i gestió? Doncs eines com Business Intelligence, portal de transparència. En gestió de compres, a comprar millor, doncs l'àrea privada amb tots els canvis que estem tenint i Fedefarma a la carta com a novetat d'aquest any. Formació a l'equip tenim al campus i en tota la part de davant demostrador, a punt de venda i comunicació amb el client final tenim totes aquestes eines que a més avui sí que ens explicaran de manera detallada. I per tant, tot allò que deia la Judit de cloud, big data, intel·ligència artificial, que jo us veia amb cares i pensava ai, pobres, no saben on s'han posat. Sí ho sabem, és que estem aquí, és que ja ho tenim. Perquè nosaltres per crear el BI hem utilitzat Big Data i hem utilitzat Machine Learning. Tot això està al cloud. Tots entreu al cloud cada dia. Espero. Sí? Vale. Algú té problemes per entrar al cloud?
No, perfecte, perquè funciona molt bé. Tots entrem al cloud. Totes aquestes tecnologies que ens sonen molt llunyanes les tenim. Aleshores, per mi avui la meva missió d'aquesta estoneta, que no us robaré més temps, és simplement de, ostres, ja estem digitalitzats, simplement hem de fer un pas endavant perquè tenim l'oportunitat, perquè l'entorn ens acompanya per fer-ho i perquè FedePharma us acompanya. I per últim, per sortir de Fede, perquè no em diguin no, és que ets molt de Fede. Sí, però fora de Fede també tenim altres eines, tenim altres tecnologies que les podeu aplicar a la vostra farmàcia. Noves formes de pagament, aquí us he posat l'exemple del Bizum, però cada vegada hi ha novetats en format de pagament que facilita l'experiència de compra. I quan nosaltres anem a les farmàcies, al final sempre és el mateix. Necessitem que el client tingui una experiència de compra òptima. Per tant, si les tecnologies i les eines ens acompanyen a que així sigui, aprofitem-ho. Moltíssimes farmàcies a les que vaig cada vegada és més comú que estiguin robotitzades, sobretot farmàcies grans. Això és tecnologia aplicada a la farmàcia, no és res més. Per tant, ja està, ja ho tenim. Etiquetes electròniques, superimportant, jo ja sé que és una inversió, però molt recomanable. Hem de posar preus. Això no és de digital, això és de retail, ho sento, em surt la ment a retail, però si us ajuden les etiquetes electròniques perquè així sigui, molt millor. I després, noves tecnologies, després crec que a la taula rodona, i no em vull avançar, hi haurà un expert aquí d'intel·ligència artificial i parlarem de com aplicar ChatGPT, aleshores, o altres eines d'intel·ligència artificial que venen, ho tenim, ho podem aplicar i ho hem d'aprofitar. Però torno una mica al món Fede, comencem pel cloud, ara sí que comença la jornada més pràctica. Simplement m'heu dit, cap de nosaltres té problemes per entrar al cloud, perfecte. Simplement recordar-vos que el cloud és com la vostra manera de mostrar-vos a la Fede i que aquí teniu a la vostra configuració un munt d'aspectes que podeu omplir i que ho heu de fer, si us plau. Heu de crear usuaris per tots els vostres treballadors perquè puguin entrar al campus. Heu d'habilitar els horaris i horaris especials de guàrdia. Si us plau, feu-ho, és molt senzill, qualsevol dubte amb el vostre assessor comercial, amb el SAS, consultors retails, per això estem, perquè és aquests petits esforços que hem de fer perquè el procés de digitalització sigui òptim i sigui un èxit de la vostra farmàcia. Gràcies.